Vale, definitivament m'haig de comprar un micro i un trípode. O sigui, no sé com sortiran els vlogs d'aquesta setmana. Espero, sisplau, que bé, però és que no us imagineu els trípodes improvisats que estic utilitzant aquests dies. Hola, jo soc Meyon i benvinguts al meu canal. Avui és el primer dia del BookTik, són gairebé ja a les 12 del migdia i encara no he llegit. Bueno, molt poquet. No em mateu. O sigui, fatal, no pot ser això. Us poso un context. Vam arribar ahir d'Andorra, gairebé eren 11:45 de la nit. Estava tan cansada de tanta carretera, de tantes activitats compactades en tan poc temps, que gairebé és que no vaig ni sopar, me'n vaig anar a dormir. Encara tinc la maleta per desfer. I el que passa és que aquest matí m'he llevat, m'he preparat el cafè amb la tassa de BookTik i he començat a llegir La plaça del Diamant, però ja està. O sigui, després m'he mirat el mòbil, he començat a mirar totes les vostres participacions, tota la gent que ja us heu unit, que ja heu començat a llegir el vostre primer llibre, gent que ja s'ha llegit el primer llibre, o sigui, sou unes màquines, sou rapidíssims. Jo és que al·lucino i m'esteu agobiant una miqueta perquè jo m'he agafat masses llibres, els tinc aquí, són masses llibres. Després, ara he estat editant una estona el vídeo, gairebé ja he acabat d'editar-lo, però és que la idea era penjar el TBR el diumenge, com va fer la Mishi, com va fer el youtuber. I com que no tenia wifi a Andorra i només la tenia quan estàvem a l'hotel, només em podia fer la sincronització de vídeos amb el mòbil i el portàtil quan tenia wifi. I quan arribàvem a l'hotel estàvem tan rebentats que és que no podíem fer res, o sigui, anàvem directament a dormir i l'endemà com que ens llevàvem d'hora no em volia quedar fins tard editant-lo. Llavors vaig estar una estona, ho veureu en els vlogs que pengin, veureu que em vaig posar una estona mentre esperàvem muntar a cavall a editar el vídeo dins del cotxe, però això, vull dir, vaig tot just començar-lo, no vaig poder acabar, llavors estic acabant ara. Després també hauré de preparar un últim paquet per enviar-lo a correus avui mateix perquè la persona que me'l va demanar el rebi tan aviat com sigui possible, però abans vull acabar ja d'editar el vídeo perquè així ja poso que es vagi processant i penjant a YouTube mentre preparo la caixa, la porto a correus i tot, i espero ja, després de dinar, tenir-ho tot enllestit i poder passar la tarda llegint a tope. Tinc aquí els llibres i la idea d'aquesta setmana era prioritzar la lectura, així que editaré el vídeo tan bé, però també tan ràpid com pugui per poder-lo penjar ja, que pugueu veure ja quines són les 4 lectures que m'he proposat. I res, espero que estigueu gaudint molt d'aquest matí llegint. Em sento una miqueta així agobiada i preocupada perquè no estic llegint, perquè a part de vosaltres també em fa molta il·lusió que tant la meva mare com el meu germà petit s'han apuntat a BookTik i estan els dos, un al menjador i l'altre a la terrassa, llegint. I jo estic aquí editant aquest vídeo que no acabaré mai d'editar perquè és llarguíssim i no estic llegint, o sigui que fatal. Comencem bé la setmana. Fins i tot el meu germà s'ha ficat mentre es llegeix l'últim vídeo que vaig penjar, que és un vídeo amb música d'ambient, estil cafeteria, per poder-se concentrar i centrar totalment en la lectura i poder avançar les seves lectures, perquè la veritat és que s'ha agafat llibres, o sigui que si jo pateixo pels meus, ell s'ha agafat llibres així, bastant gruixuts, però és que fa molt que els té pendent. O sigui que ho està fent tan bé que és que em fa moltíssima il·lusió perquè tots aquests petits detalls i sorpreses que vaig anar creant, doncs estic veient en directe com ells ho utilitzen, com vosaltres també amb els stories que feu ho utilitzeu, o sigui, no sabeu la il·lusió que em fa aquesta rebuda que he tingut. Res, vaig acabar d'editar el vídeo, llavors us mostraré com preparo el paquet i l'envio a correus i espero ja que el següent clip que veieu sigui de mi llegint o fins i tot acabant algun d'aquests llibres, perquè aquest realment té lletra enorme, il·lustracions i és molt breu, així que espero avui acabar-lo. Va de conjunt? Ha sigut sense voler, mini repte complet. Conjuntar la coberta d'un llibre amb el teu look. Jo crec que cola, mireu. Jo crec que cola. Tic fet, check!
Doncs per fi he acabat d'editar el vídeo, ja he dinat i ara com que Correus és tancat portaré el paquet a la tarda, un cop obrin, i de moment doncs aprofitaré una estoneta per començar a Aqua Alta. Ara després de dinar que estic una miqueta així com més amb mandra, fa calor, sembla que avui ha de ploure, ja es veurà, doncs em ve de gust alguna coseta així com més lleugera i segurament doncs després al vespre seguiré amb la plaça del Diamant. No sé vosaltres, però jo des que comença l'estiu necessito ja el cafè amb gel. I després d'aquests dies a Andorra, que feia tan fred, allà no m'he pres ni un cafè amb gel, tot i ser estiu, que feia tan fred que el volia calentó així entre les mans, i ara que torno a ser aquí, torna a fer tanta calor que altre cop avui m'he tornat a fer un cafè amb gel i com el trobo a faltar, que bo que està. Vosaltres també sou de cafè amb gel o sou més de cafè calentó, sigui l'època de l'any que sigui, o sou més de te? Feu-m'ho saber als comentaris, tinc curiositat. Beveu mentre llegiu o sou incapaços de beure o menjar? Perquè jo abans és que no podia res, perquè em distreia, perdia la línia, però ara tot al revés, o sigui, no sé per què ara m'he acostumat i sóc incapaç de llegir un llibre sense una beguda, a més aquest any amb la tasseta. La meva tassa és una miqueta diferent perquè és la que vaig demanar primer com a mostra amb l'empresa aquella d'impressió sota demanda que us vaig explicar en el vídeo de les caixes, i llavors al final vaig decidir fer-ho a través d'una altra forma, invertint, i va quedar molt millor. De fet estic molt més contenta amb el resultat. No us ho vaig dir en el vídeo, però tots els productes de la caixa els vaig intentar fer tan de proximitat com fos possible, o sigui, tot el que és impressió de la tassa està fet a una copisteria que hi ha a 5 minuts de casa meva, i el que són les targetes, els punts de llibres i les enganxines les vaig portar a imprimir a una impremta que és gairebé familiar, és del tiet de la meva parella. Llavors vaig dir, vull fer-ho tan local com sigui possible, ho vaig fer amb ell mateix i a la vegada tenia el control una miqueta del lloc on es produïen els productes que us oferia per donar suport a Booktec, i res, estic molt contenta d'haver-ho fet així com més local, de proximitat, perquè les tasses que em van fer aquesta copisteria, aquests 5 minuts a casa meva, les van fer molt millor. O sigui, aquesta m'agrada, que és la que vaig demanar a l'empresa d'impressió de demanda, està bé, però com que t'ho dissenyes tot tu mateix, el logo em quedava massa gran i al rebre-la sí, em va agradar, però trobo que no queda del tot definit. En canvi, aquesta empresa que vaig anar, ens van mirar junts i ells em van dir com el tamany que em recomanaven i tot, i van quedar super bé, o sigui, estic molt contenta i he vist les vostres fotos, els vostres unboxings, i he vist que també us ha agradat i que ja ho esteu utilitzant, així que moltíssimes gràcies, em fa molta il·lusió que estiguem compartint aquesta setmana tots junts, i de debò que, o sigui, encara avui veig que hi ha gent que s'està sumant a Booktec així a última hora i estic super contenta, o sigui, moltes gràcies. No patiu si us esteu apuntant avui o demà o dimecres, o sigui, us podeu apuntar el dia que vulgueu, que no feu tard. Teniu tots els vídeos, els deixaré per aquí dalt per veure'ls, informar-vos sobre què és Booktec, i doncs si aquest any no heu pogut participar i us voleu apuntar a l'edició de l'any que ve, doncs així ja sabreu què és Booktec i quina és la seva dinàmica. Però bé, vaig a deixar de xerrar perquè si no, ara que m'he acostumat a fer vídeos no callo, i si no el vídeo durarà molt, i segona, no llegiré, ja és la tarda, o sigui, prioritzem la lectura.
a portar l'última caixa que m'heu demanat i per anar a Correus estreno bolso. Vaig tot el dia amb el modelet de conjunt del llibre que estic llegint avui i a més estreno aquest bolso que l'ha fet la meva mare, si no voleu seguir, és tere.night, que no és spam. És que és boníssim, m'encanta.